Hòstia, Riqui, tu te'n recordes de què era allò que es deia Bola de Drac? Bola de Drac, aquella sèrie... Hosti, mira que es repetia com la Ioli, Pues a veure avui si la poesia no se'ns repeteix, Garci. Déu meu, segur que no. La repetició és anècdota. Bon profit. D'un bon llibre de receptes va néixer tota una filosofia de vida. Si fa o no fa, no és res més que el cicle de la vida. Un dia, al despertar, una mica de gana em va entrar. Cap a la cuina m'hi vaig acostar i al mirar cap a la finestra el sol encara no havia sortit i la gent estava somiant. Res d'això no m'impedia obrir el llibre del meu conegut i amic RM. Primera recepta, la primera de la pàgina, ben senzilla. Una mica d'aquí i una mica d'allà, unes bones espècies i cap al forn. Cada cop tinc més gana, no puc aguantar gaire més. M'estic marejant, la sang no m'arriba al cap i em costa controlar el temps per tal que no se'm cremi la teca. De cop sona el Green Day. Ding, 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 ding. Sorpresa, ja està fet. Unes fantàstiques galetes que només amb l'olor que desprenen em deixen hipnotitzat, meravellat, cagat i tot cap a la boca. Nyam, nyam, crunch, crunch. Passen els primers minuts, que bé, ja estic tip. Només falta que surti el sol i començar el dia amb bon peu. Passen els primers 20 minuts. Els números es sumen sols, les restes divideixen multiplicacions i els colors passen d'un a l'altre. Déu meu, això és vida. Vida és color. Només cal dir que no hi ha res millor que despertar, esmorzar i gaudir d'un bon dia. Amb unes bones galetes del nostre llibre de receptes del nostre amic Riqui Merci. Bon profit, bons riures i té l'aigua.